Estem treballant en moltíssimes accions alhora que han de caminar doncs, a l'hora de garantir que no hi hagin animals abandonats i sobretot amb els animals que ja hem doncs, trobat que estaven perduts o abandonats, fomentar que puguin tenir doncs, una família adoptiva i que puguin tenir doncs, una acollida. I, per tant, que la primera opció de moltes famílies de la ciutat de Barcelona que volen tenir no, animals de companyia sàpiguen que tenen el centre d'acollida d'animals de companyia on poden trobar un animal que necessita doncs, aquest espai d'acollida.